Les empreses i les organitzacions, per tal d'oferir els seus productes, necessiten proveir-se d'una sèrie de serveis que els permetin dur a terme la seva activitat. Aquí és on entren en acció els i les professionals del sector organitzacions i negoci. El sector d'organitzacions i negoci s'organitza al voltant de quatre grans subsectors d'activitat econòmica. En primer lloc, trobem les activitats vinculades a la gestió empresarial. La consolidació i creixement de les empreses depèn en gran mesura de la correcta gestió dels seus recursos, tant materials com humans. Així doncs, en aquest subsector, trobem els i les professionals que s'encarreguen de definir i implementar l'estratègia empresarial, els que s'ocupen de la gestió administrativa de l'empresa, els que s'encarreguen de la compra i venda, els que s'especialitzen en la gestió de les persones i el talent, així com els que vetllen per la prevenció dels riscos laborals en l'entorn del treball. Seguidament trobem el subsector especialitzat en el camp de les finances. En aquest subsector hi trobem els professionals que s'especialitzen en la gestió financera, tant sigui des de la pròpia empresa com des d'entitats asseguradores, en gestories, empreses d'auditoria, com en organitzacions especialitzades en inversió o tresoreria. En tercer lloc, per al seu funcionament diari, les empreses també necessiten proveir-se de serveis de màrqueting i relacions públiques per tal de poder transmetre a la seva clientela què els defineix com a empresa i quin és el seu valor diferencial. En aquest subsector trobem professionals especialitzats en l'àmbit del màrqueting, en la gestió del posicionament digital i les xarxes socials, així com en el camp de les relacions públiques i la comunicació institucional. Finalment, per realitzar la seva activitat, les empreses necessiten també de la provisió de serveis jurídics i de seguretat. Les empreses necessiten professionals que les ajudin a fer front als riscos o situacions desfavorables que es puguin trobar, per tal d'eliminar-les o, si no és possible, reduir-les fins a nivells que les facin acceptables. També necessiten assessorament legal per tal de conèixer els marcs jurídics en els que es mou la seva activitat, així com per poder fer front a accions jurídiques si és necessari. La prestació de serveis professionals al sector d'organitzacions i negoci s'acostuma a organitzar de dues maneres. En primer lloc, aquests serveis es poden incorporar dins la pròpia estructura empresarial o de l'organització, com podrien ser els serveis administratius, comercials o de selecció i promoció de personal. En segon lloc, també és comú que hi hagi empreses especialitzades en la prestació d'aquest tipus de serveis, que són contractades externament per empreses i organitzacions, com per exemple les empreses de comunicació, serveis jurídics o empreses assessores de serveis fiscals i financers. El creixement del sector ha estat sostingut des de finals del segle XX, el que demostra la seva vitalitat i aportació de valor, situant-se en la mitjana del 13% del PIB en els països de l'OCDE. Per al cas de la ciutat de Barcelona, hi ha entorn a 46.000 professionals en les activitats d'administració i serveis auxiliars. Tots els àmbits d'activitat professional del sector mostren una evolució creixent i, per al conjunt de Barcelona, l'aportació al PIB és propera al 16%. Les organitzacions i els negocis es desenvolupen avui en un entorn cada vegada més complex i en constant canvi. Un exemple paradigmàtic pot ser el procés de transformació digital en el que està immersa la societat. L'agenda de la digitalització és present a empreses i organitzacions, transformant tant la manera de treballar com incrementant el component digital dels productes i serveis que ofereixen. Paral·lelament, s'avança cap a estructures d'organització menys jeràrquiques i més planes que demanden un lideratge més col·laboratiu. A tot això s'uneix la demanda social per avançar cap a un teixit empresarial més igualitari i divers que configuri una cultura corporativa que incorpori persones de trajectòries i experiències diferents. Els i les professionals que treballen en el sector d'organitzacions i negoci tenen en comú el fet que presenten un rol estructural dins de l'empresa, és a dir, realitzen tasques que són imprescindibles perquè l'empresa funcioni. És per això que es preveu que l'ocupació en aquest sector continuï augmentant en els propers anys. Ara bé, cal que els professionals que s'hi dediquin tinguin una alta capacitat d'adaptar-se als canvis i ser flexibles, ja que seran els que impulsaran els canvis i les transformacions en les empreses, pel que caldrà que siguin molt permeables en les innovacions. I tu? Vols ser un dels impulsors del canvi en les organitzacions i negocis del futur?